Bon dia. Parlam molt, per exemple, de la situació dels sanitaris, dels hospitals, però, segons Valtros, també. Per exemple, l'educació secundària està a punt d'escol·lapse. És així, per exemple, a l'illa d'Eivissa? Bé, això són les notícies que ens arriben dels diferents equips directius dels diferents instituts i centres de l'illa d'Eivissa. Nosaltres simplement feim de canal de transmissor de les queixes que rebem i efectivament ens descriuen una situació caòtica. Quin és el motiu? Què és el que està passant exactament, per exemple, en els instituts? Bé, els motius és que pareix ser que hi ha falta de professorat a diferents especialitats que no s'està cobrint precisament per aquestes altes taxes d'incidència del virus. Hi ha molt de professors de baixa. El que ens estan dient és que aquestes baixes no se cobreixen perquè no hi ha personal suficient o perquè no són lo suficientment ràpides les substitucions com seria desitjable, no? Precisament perquè a lo millor hi ha una manca de professorat a la illa. Però el que ens comenten els centres directius és que també estan preocupats perquè envien a personal al centre que ha passat el Covid sense fer-li una PCR posterior i que tenen preocupació per si poden tornar a contagiar els alumnes i altres professors. Sí, això ens pareix gravíssim. Clar, una persona que hagi tingut la mala pata de contagiar-se passa, per exemple, 10 dies a casa seva i després torna a la feina, però no se li fa ara aquesta segona PCR per saber si ja ha superat el virus o si encara el té. Això és el que ens arriba. A nosaltres ens arriba que no se'ls fa una segona PCR i aquestes són les denúncies que mos fan els diferents centres. No? I clar, i davant d'aquesta preocupació, nosaltres no ens ha quedat més remei que transmetre el que ens estan dient que passa. Estaven ben, per exemple, algun institut d'Eivissa amb 90 persones aïllades per al coronavirus. Són xifres increïbles. Sí, són xifres que duen a la reflexió. És a dir, nosaltres davant aquesta incidència consideram que s'han de prendre mesures. És a dir, si s'han pres mesures d'altres tipus a un nivell 4, consideram que l'àmbit educatiu no ha de quedar al marge, també s'han de prendre mesures dràstiques. Per exemple, quines serien? Ahir es comentava la possibilitat de suspendre les classes presencials a Eivissa, una cosa que ja el govern va descartar. Vosaltres què demanaríeu? Bé, nosaltres, aquesta possibilitat per nosaltres és la darrera. És a dir, que quedi clar que nosaltres apostam per la màxima presencialitat en els centres. És a dir, aquesta seria la darrera qüestió que no descartam si la situació epidemiològica avança en aquests nivells que està avançant. Però la nostra petició seria una preferència en la vacunació. Si som personal essencial, consideram que la comunitat educativa també ha de ser essencial en preferència en la vacunació. Altres comunitats autònomes ho han fet i a petició també del nostre sindicat i nosaltres seguim la mateixa línia que marca el nostre federal i que defensa el nostre sindicat a altres comunitats autònomes, considerant que és més que lògic una preferència en la vacunació a la comunitat educativa. Clar, és que és una situació complicadíssima. Estava pensant que un docent és perfectament entenible que, per exemple, en aquests moments tingui por, perquè se parla d'una malaltia, d'aïllar-se socialment, desconfinament, quan vosaltres heu d'anar cada dia a les aules, relacionar-vos amb moltes persones. Vull dir que per molta de gent, molts de docents, ha de ser una situació difícil i complicada. Sí, és una situació complicada i de molt d'estrès psicològic i físic, no? Però sobretot psicològic, no? Pensa que també s'ha de mantenir l'atenció directa en els alumnes, que duguin la mascareta posada, que guardin la distància de metre i mig, intentar que no se relacionin entre grup i ampolla entre si. Clar, la responsabilitat és molt elevada i clar, penso que
és el moment també de reconèixer la labor que està fent els docents, que crec que en aquests moments no s'ha fet una manifestació clara de la gran labor que estan fent, juntament amb els sanitaris, evidentment. No fa molt, SAFAPA, la Federació d'Associacions de Pares i Mares, va presentar un estudi, el vàrem comentar aquí a Sacope, destacava com afectaven els alumnes la semipresencialitat a secundària. Vosaltres també ho esteu notant, malgrat tots aquests esforços, és també una situació complicada? Sí, clar, tot i que la semipresencialitat és veritat que genera aquest problema, sobretot a la part dels alumnes que estan realitzant la part online, no? I es veuen perjudicats. Sí, és cert això. El que passa és que un escenari de presencialitat total, nosaltres crec que pensam que no se pot donar, donada la situació epidemiològica, no? Nosaltres sempre hem demanat que hi hagi màxima presencialitat en les garanties sanitàries corresponents, és a dir, que hi hagi moltíssimes garanties sanitàries, tant per alumnes com per professors, com per tot el personal que fa feina als centres, no? Sí. Tino, i des d'aquí tots ànim del món, com dèiem en el principi, parlant molt de sanitaris, d'hospitals, però també volíem parlar de la situació que esteu vivint vosaltres a escoles i a instituts de l'illa d'Eivissa. Molt d'ànim. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.